bona tarda. Sí, per ser precisos, bona tarda, amics i amigues, autoritats, que també en deu haver alguna, i en fi, cares conegudes en general. És un plaer ser aquí, és un plaer per mi, poder no tant per vosaltres, perquè aquesta és una jornada tècnica. I el problema quan fa jornades tècniques a l'administració és que et fan un sandvitx de polítics. Comença un polític a primera hora, acaba un polític a darrera hora, i en fi, no sempre el que diem és rellevant per l'acte. Crec que el que ha dit el DGR al matí sí que ho era, ha presentat indicadors que són importants per entendre el nostre sistema, i el que jo diré avui té més aviat a veure directament amb el que ens ocupa, que és la traducció del manual de Frascati. Llegeixo una cita, diu: si una llengua ha de viure en plenitud, el seu exclusiu conreu literari és manifestament insuficient. Cal que la llengua s'enrobusteixi amb el desenvolupament del lèxic científic i tecnològic que segueix el vigorós dinamisme de la ciència. Per aquest camí, i només per aquest camí, una llengua ateny la seva majoritat. La cita és un fragment del Manifest de Prada, que portava les conclusions d'un col·loqui sobre el català, llengua d'expressió científica, que es va celebrar el 25 d'agost de l'any 73 a Prada de Conflent, dins de la Universitat Catalana d'Estiu. El manifest, recordem, es va publicar en ple franquisme. I tres anys després d'aquest manifest, el president Adolfo Suárez va declarar a París Maig que el català no podia servir per ensenyar química nuclear. Bé, actualment el català serveix per ensenyar qualsevol matèria científica o tecnològica. I afegeixo, qualsevol matèria de gestió de la ciència i la tecnologia, amb l'excepció, certament, de la química nuclear, que com encara no està inventada, doncs no, al català no. De la manera, si algú inventa la química nuclear, segur que els catalans sabrem com expressar-nos. Aquesta edició del manual de Frascati està disponible en anglès i francès, que són els idiomes oficials de l'OCDE des del 2016. I també està en català i coreà. Estimar una llengua, amics meus, és defensar-la, i això cal remarcar-ho en els temps que corren, i implica també fer-ne un bon ús, perquè una llengua és un vehicle de comunicació. Cada llengua pertany als seus parlants, al poble que en fa ús i del que és representant. Una llengua, de fet, és l'esquelet d'una cultura. Un poble pensa, parla, viu, fa ciència i filosofia, crea art per escrit, en abstracte, cuina, o simplement passa el dia utilitzant la seva llengua. Avui tenim la revetlla de Sant Joan. Molts dels que som aquí pararem, demanarem als nostres fills que deixin de tirar petards amb un català força florit, segurament. La Generalitat de Catalunya, que ja té una reconeguda aposta pel coneixement, ha cregut oportú aquest esforç per apropar el manual de Frascati als qui han de ser els seus usuaris finals. Aquí en tenim uns quants. Cal fer aquest esforç per normalitzar els termes i els conceptes que són comuns en el món a la nostra llengua. Ens comencem ja a acostumar a sentir dir que som forts en recerca, que les nostres universitats han assolit elevadíssimes posicions als rànquings, tot i que encara corre, com s'apuntava fa un moment, alguna llegenda urbana sobre la relació de la Generalitat amb els centres i les universitats. Com a país hem construït durant tota la nostra història, però especialment els darrers anys, una targeta de presentació que ens defineix de cara en fora i que ens situa en el món. Tenim un ecosistema ric format per 12 universitats, 41 centres de recerca, més de 25.000 investigadors i professors, que són persones que duen a terme justament activitats de recerca, desenvolupament i innovació i que utilitzen finançament públic o privat. Frascati és una eina per designar, per prendre decisions, per fer política, per fer política científica, per fer ciència. No és gens innocent, doncs, aquesta aposta que hem fet per aquesta traducció, que ha estat feta, de fet, abans de fer-la en cap altra llengua de l'Estat espanyol. No ha estat gens fàcil arribar fins aquí. Em sap greu, com a representant del sistema de coneixement de Catalunya, que els representants de la OCDE i de l'INE, a qui hem convidat, em consta, a venir a l'acte d'avui, no hagin pogut veure el fruit d'aquest esforç. Com se'ls ha indicat, se'ns ha indicat, de fet, per escrit, la OCDE es troba ocupada gestionant la relació amb els seus 35 estats membres. És la resposta oficial que hem rebut. Pobrets, no? Potser aviat encara tindran més feina quan en siguem 36.
Llavors, en tot cas, hem tingut l'enorme plaer d'escoltar un dels principals experts independents que assessora l'OCDE. Hem tingut el gran privilegi de poder escoltar-lo i tenim l'enorme honor de comptar amb ell, un expert en sistemes d'innovació. És essencialment això el que l'ECAT a Catalunya. Innovar. Reforçar-se per donar el següent salt competitiu com un dels principals pols de coneixement del sud d'Europa. Com un dels països, com va dir el president en el discurs dels Premis Nacionals de la Cerca l'any passat, que no es resigna a seguir els canvis que són marcats per altres països, sinó com un dels països que aspira a canviar el món. Per tot això, hem de celebrar aquest gran assoliment i donar les gràcies a tothom que l'ha fet possible. Esperem que us sigui útil, que en gaudiu i que en feu un gran ús. Moltes gràcies i bona revetlla.